Hola, golafres, sóc l'Albert. Què us sembla si avui fem un mar i muntanya? Carn de vedella per fer unes mandonguilles per una banda, sèpia per una altra, i ho barregem tot per fer un plat absolutament espectacular. Mandonguilles amb sèpia. Anem a veure com es fan. Bé, i per fer-ho necessitarem, espero no deixar-me res, 200 grams de carn picada de vedella, 200 grams de carn picada de porc, un parell d'ous, una llesca de pa que mullarem amb llet, 600 grams de sèpia, una mica de farina, un got de vi negre, uns quants pinyons, una ceba, un all, un parell de cullerades de salsa de tomàquet, sal, pebre, i aquí tinc un polsim de canyella en pols que també hi tirarem. Unes ametlles torrades, unes avellanes torrades, un gra d'all, uns bastonets de pa i una miqueta de julivert per fer una picada. Veus? Ja se m'oblidava. També necessitarem brou de peix. Posarem primer la molla de pa remullada en llet i deixarem que s'estovi. Posarem a remullar els pinyons amb una miqueta de vi. I començarem per les mandonguilles. I el primer que farem serà barrejar les dues carns. Després hi afegim l'all i julivert. La molla de pa remullada en llet. L'escorrerem primer ben escorreguda abans de ficar-la. I afegirem els dos ous. Ho salpebrem. I finalment hi posem el polsim de canyella en pols. No massa perquè és molt aromàtic i si no ens agafaria molt gust de canyella. I ho remenem. Ara ja si voleu ho podeu fer amb les mans. És més divertit. Si veieu que la massa està massa tova, hi podeu afegir una miqueta de pa ratllat. I continueu barrejant fins que veieu que la carn té la textura suficient com per poder fer boles. Farem les boles de les mandonguilles, amb les mans humides serà més fàcil. Les enfarinarem i les posarem a fregir en una paella amb força oli d'oliva. I a mesura que es vagin fent, les anem retirant i les anem reservant. Les posem aquí en paper secant, perquè no tinguin tant oli. Ara anem per la sèpia. Tallarem la sèpia a trossos no massa petits i la posem a fregir amb una mica de l'oli que hem fet servir abans per fregir les mandonguilles. Una miqueta de sal i ho deixarem fregir 5 minutets. Mentrestant anirem picant una ceba ben petita. Quan la sèpia estigui fregida la retirarem i la reservarem. I en el mateix oli hi posarem a fregir la ceba. Quan s'hagi enrossit la ceba hi tirarem les 2 cullerades de salsa de tomàquet. Perquè perdi l'acidesa hi tirarem una miqueta de sal i una miqueta de sucre. Aquí tenim la bossa amb la salsa de la sèpia, la traurem i també li afegirem a la paella. I ara hi afegim el got de vi negre. Ara deixarem que s'evapori una miqueta l'alcohol. Quan s'hagi evaporat una miqueta l'alcohol i hagi reduït una mica, hi afegirem la sèpia i afegim un parell de cullerades de brou de peix. Ho hem deixat fent xup-xup 10 minutets i ara és hora de tirar-hi les mandonguilles
i afegirem una miqueta més de brou de peix per cobrir-ho. Ho taparem i deixarem que vagi fent xup-xup 20 minutets més. Mentrestant preparem una picada. Quan hagin passat els 20 minuts tirarem la picada i els pinyons que teníem remullats amb vi. Ho remenem així una miqueta. Mirem si hem de rectificar de sal i ho deixarem reduir destapat 5 minutets més perquè es vagi reduint la salsa. I ja ho tenim! Al final ho he posat en una cassola. Mira quina pinta que té, és espectacular, està boníssim, l'has de fer. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.